Escola Terapèutica Amalgama 7, Madrid. Preparant el futur. Teràpia innovadora i de proximitat. Ubicat al centre neuràlgic de Pozuelo de Alarcón, a Madrid, aquest equipament de 1.800 metres quadrats disposa d'un programa terapèutic innovador, ideat per oferir una atenció especialitzada des de 3 dispositius assistencials: consultes externes, centre de dia i centre residencial. Disposa de serveis de cuina pròpia, neteja i bugaderia, aules i espais escolars exteriors i interiors, pistes esportives, gimnàs interior, espais exteriors de calistènia i zones de pícnic per les trobades familiars. Aquesta escola terapèutica urbana disposa d'un programa, un equipament i un equip interdisciplinari especialitzat en la salut emocional dels adolescents, joves i les seves famílies. Es tracta d'un equipament innovador desenvolupat per un equip interdisciplinari expert en l'atenció d'adolescents i de joves que compatibilitza l'atenció clínica amb els instruments diagnòstics i terapèutics més avançats, amb l'escolar, l'esportiva, les activitats culturals, les socioeducatives, les residencials i l'atenció a les famílies en una ubicació privilegiada i amb unes instal·lacions prèmium. Cada noia, cada noi resident té assignat un tutor clínic, un d'acadèmic, un de socioeducatiu i un de residencial, que, complementàriament al seguiment individual, informen de manera periòdica de l'evolució del jove a la seva família, tant de forma presencial com telemàtica. Serveis que s'ofereixen a l'Escola Terapèutica Amalgama 7, Madrid. Atenció clínica. Atenció acadèmica, atenció esportiva i socioeducativa, atenció a les famílies, atenció legal, jornades i trobades familiars, com la festa de final de curs acadèmic, la festa d'Amalgama 7 Madrid Therapeutic Room o la jornada clínica d'avaluació i debat pares i fills cap a un punt de trobada.
Escola Terapèutica Amalgama 7 Madrid, preparant el futur. Teràpia innovadora i de proximitat.